Vale, no sé com sortirà això. Estava mirant un vídeo d'aquests motivacionals i m'ha dit el senyor que agafi la càmera i gravi. Llavors, és el que acabo de fer. Soc una exa i he agafat el pal selfie que tenia guardat a un calaix des del 2015. Alexa, què hora és? Son las 12:15 de la tarde. Són les 12:15. Estic aquí, living my best life, just recording myself while doing nothing. Avui he entrat en bastant mental breakdown. Vale, jo estic fent primer de batxillerat, llavors hauria d'estar fent el meu TDR, cosa que no estic fent. I és que em fa mandra. Doncs mira, estava aquí mirant un vídeo motivador, perquè ara estic intentant posar-me les piles en tot el tema de YouTube. No sé què fer, ni quina classe de contingut fer a YouTube, i aquí estic trying to daily vlog. El problema dels vlogs és que hauria d'estar gravant-me tot el dia. Llavors, la meva vida no és tan interessant. I 2, m'oblidaré de què de gravar, que és el que m'ha passat sempre. I ara me dedicaré a parlar de tot el que m'ha passat pel cap durant 10 minuts. Segurament ara acabaré de mirar el meu vídeo inspiracional. Després no sé què faré. Després dinaré. Després tampoc sé què faré. I després aniré a treballar, que normalment quan vaig a treballar faig un directe. Bueno, no, ho he fet un cop, no sé per què dic normalment. Però a mi m'agrada més els vídeos que són de jo posar la càmera així i parlar durant 10 minuts. Però bueno, s'ha de provar tot en aquesta vida. Provarem un dia de daily blogueo que te veo i ja està. És que és molt xulo pel selfie. Jo feia musicales així. Vale, doncs vaig a estirar-me mentre acabo de mirar el meu supervídeo. Odio quan m'agravo perquè m'abrilla el front. Què anava a fer? Ah, sí. Doncs això, vaig acabar el meu supervídeo motivacional i després continuo gravant aquesta cosa tan xula. Veus? Ja porto 8 minuts de vídeo. Llavors, no puc parlar tant. Vale, ja he acabat de mirar el meu vídeo motivacional. Ara m'he recordat que he de netejar la meva samarreta d'anar a la feina. La rento més sempre a la cuina. I ara m'acompanyareu a fer-ho perquè no tinc res més a ensenyar. Això no s'està fent bé. Bueno, anem a posar això l'aigua. És d'aquestes samarretes així, transpirables. No sé com es renta i me fa por posar la rentadora. I com que l'he de rentar com cada 3 dies perquè... Bueno, cada 3 dies... soc una mica guarra. Doncs prefereixo rentar-la a mà, qual dona que anava al riu a netejar la roba en alguna època en la qual no hi havia rentadores. Llavors jo el que faig és... Jo faig un tutorial com si algú ho hagués de fer algun cop, vale? Faig així i la foto tota dintre. Llavors ja és anar aixafant i anar veient com l'aigua a poc va quedant marró. El que faig jo és repetir diverses vegades aquest procés perquè l'aigua queda molt marró. No us ensenyo com està quedant l'aigua perquè me faria vergonya. I no sé com es diu això, ho enrolem i apretem perquè surti l'aigua, vale? Ho anomenarem així. I ens ho portem al balcó a estendre perquè... M'he d'anar a tallar el cabell perquè semblo... No sé què semblo. Què? M'està trucant algú? Mama? Vale, vinga. Adéu. Adéu. Com es diu utxa en català? Guardiola. Llavors... No paro de dir llavors. Ai, crec que faré un directe ara a TikTok. Quina hora és? Vale, veieu com jo evadeixo el que és el meu TDR? En plan, no és que no tingui temps, bueno, també diré que no tinc temps. Lo de no tenir temps és 50-50. 50-50 de... Ai, 50%... Què? No, en català. 50% és veritat, perquè no tinc gaire temps. Però, llavors, hi ha un altre 50% de que ja tinc moltes hores mortes a les quals dedico a respirar, i perquè és una tasca automàtica que fa el meu cos, perquè si no també me n'oblidaria i me faria mandra fer-ho. No és la meva culpa ser un mandrós. He nascut a l'època d'internet, llavors segur que l'internet té alguna a veure, en que sigui tan vago. Vaig a buscar-lo. Nuestra Segons aquí, la generació Z és la millor del món perquè som superautodidactes i som superempresaris... emprenedors. Perdó, és que soc una mica dislèxic. Veus? M'ha fet mandra acabar de llegir-ho. És que, el TDR el deixaré per demà. Porto 2 dies dient això. Sí, ho faré demà. S'intentarà. Doncs no me recordava que dinava sola avui. Hauré de fer dinar i hauré de fer coses divertides de persona que dina sola i no sé per què he tornat a la meditació quan no havia de tornar. He fet un altre TikTok, plan, aquest de coses que em pregunten per ser català. Doncs he fet un d'aquest estil. Ara, bueno, ja ho he dit, hauré de dinar. Això de videoblogging m'està agradant. Anem a fer dinar. Tenim llenties... Tenim mongetes
I ja està. Ah, bueno, mira, així, aquest plat és xulo. Em dóna la llum d'allà, se'm veu sencer. Vale, ara fem canvi de lloc perquè aniré a dinar a la taula. Avui, no sé per què, estic apagadíssim de la vida, en plan, no tinc ganes de fer res, només vull dormir. Odio cuinar, soc tan malament. Anava a dir, podria fer un vídeo a YouTube de reto, una setmana comiendo pasta. Que no seria un reto, llavors. He acabat de dinar i ara mateix no sé què fer. Sí, menjar-me un gelat. Oh! Una cosa, podem parlar de lo ràpid que menjo? M'he menjat el plat aquell com en 4 minuts. O sigui, hauria de mirar-me això perquè crec que no és sa. Faig un cafè. Jo crec que sí que em faré un cafè. Vaig a fer-me un cafè. Ho farem la meva tassa de Mean Girls. Vale, no, canvi. Jo no vull la tassa de Mean Girls. Hey, Panini, don't you be a pain. La puta, però... Ai, que no he No he posat càpsula! Que xoro! Res. Tornem a fer el cafè. Ara sí, ara és negre ja. El meu mòbil s'ha fotut la hòstia de la seva vida. Però bueno, està bé. Pensava que s'havia trencat la pantalla, Però no. Ole. Vale, doncs, ara me dedicaré a pujar les escales, anar a la meditació, a estirar-me al meu llit, mentre miro el mòbil, segurament, fins que sigui l'hora de marxar a treballar, perquè no tinc res més a fer, perquè no tinc idees i avui no estem creatius. Espera't, Alexa, què hora és? Son las 2:06 de la tarde. Vale, són les 2:06. Vale, no crec que estigui fins les 5 de la tarda estirat al llit. Llavors, crec que m'estiraré un rato, miraré TikToks, intentaré que em vingui alguna idea, i si no, me dutxaré, me faré una skincare, i... no sé què faré més, perquè és que tampoc són els plans que tinc, llavors. Doncs ara m'estiraré aquí. I ordenar l'habitació també hauria de fer. Perfecte, ara estem activadíssims. Llavors, el que he fet... Oh! És que, mira, porto 1 hora i mitja editant el vídeo, vale? Perquè he dit, aprofito el temps mort, perquè aquí no estem per perdre el temps. Inserto clip de jo fa 1 hora i mitja. No tinc ganes de fer res, només vull dormir. Doncs he decidit editar el vídeo, vale? Que porto una puta hora i mitja editant. Llavors, m'he donat compte de que la puta paraula llavors, vale? Surt 60 cops en aquest vídeo. Llavors... l'he tret 60 vegades. O sigui, si hi ha 60 llavors, vol dir que n'hi havia 150, perquè m'he dedicat a treure els llavors de tots els cops que ho he dit. Quina hora és? Alexa! Què hora és? Son las 4:49 de la tarde. Són les 4:49 de la tarda. Me dutxaré, us ensenyaré el meu outfit de treballar i després aniré cap allà, perquè ja entre pitos i flautes, ja seran 5:15, crec que ho he dit bé, si no, 5:30. Ara vaig a dutxar-me i a preparar-me i a posar aigua en una cantimplora del Quechua per anar a treballar. Faig una transició. I ara estaré dutxat i guapo. No, quan surto de la dutxa estic bastant feo. Bueno, transició. Ai, va. Ara sí, que guapo. Molt bé. Mira, doncs ja m'he posat el meu outfit de feina. Llavors ara us l'ensenyaré, vale? Així amb mirall. Aquest és el meu outfit. Jo soc la mental perquè m'allunyo si faig zoom. Aquí tenim la samarreta, que és el principal element de l'outfit, vale? Després vaig estar rebuscant en tot el meu armari per trobar els pantalons més Dora Exploradora que vaig trobar, i aquests són els més Dora Exploradora que vaig trobar. Mireu que d'explorador aventurero. Clar, treballo en un parc aventura, he de ser aventurero. Les Converse perquè són les úniques sabates que tinc, vale? Això ja no té un per què. I és aquest l'outfit que porto. Alexa, què hora és? Son las 5:18 de la tarde. Són les 5:18. Que per cert, ahir vaig tenir un drama perquè em vaig oblidar d'agafar la meva ampolla d'aigua i doncs vaig quasi molt deshidratat. I avui no em passarà i m'emportaré la meva cantimplora Quechua superxula, que ara us ensenyaré la motxilla que utilitzo per anar a treballar, que és la dels Puto Super 3, que és el millor que m'ha passat a Catalunya després de res. Mireu la motxilla que m'emporto per anar a treballar. Suc de taronja i mandarina. I ara I'm gonna pack my things and live. Doncs ja estic anant cap a la feina. Estic passant per... Anava a dir mig d'un camp, però no, perquè passo pel costadet, perquè així, si me veu el pagès, no me tira un tret al cap per pisar sus tierras. A sobre, mira, hi ha 2 coses que em fan por d'aquest camí. 1, trobar-me una ser, i 2... Bueno, no hi ha 2, en veritat. Només és que me fa por trobar-me una ser, però bueno, és que hi ha caca de conill per tot arreu. Fa molta gràcia. Quina calor, Vale, doncs ara quan estigui més a prop, perquè s'està cansant el braç, tio, us torno a gravar. Doncs ja estic aquí, a mi puesto de trabajo. I em fa molta vergonya gravar perquè hi ha gent i em fa cosa en plan estar parlant a un objecte inanimat. I ara entraré cap a ells, que m'he deixat el meu passe. Suposo que ja em coneixeran, no? Porto aquí ja 56 dies.
Que no sé si se'n veu. Pop, us quedeu sense Albert o Gadel. No sé com aguantar el mòbil. M'asseuré així. I me'n vaig a dormir. M'he quedat a sopar allà, no he gravat quasi res perquè m'he trobat amics, no sé què, després hem anat a donar una volta, hem sopat allà, no sé què, bla, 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 a la Santa. I sabeu què m'ha passat? M'he trobat a la Carla Díaz, la que fa d'Ari, a Élite, me l'he trobat i m'he fet una foto amb ella, mireu, us la poso per aquí. Me da exactamente igual que mi hermana no quiera hablar. ¿Qué mierda quieres? Voy a contárselo todo a mi padre, Armando. El Daily Vlog s'acaba aquí. Espero que us hagi agradat. A mi m'ha molat això de Daily Vloguear. Doncs, adeu, guapos! Fins a la pròxima!